Bon dia, som el Ramon i la Pilar i aquestes són les notícies més destacades d'aquesta setmana de l'associació ALBA. Tot a punt per la campanya de Nadal. Les persones del centre ocupacional ja estan començant a realitzar alguna tasca dels lots de Nadal i tenim alguns nous amics que ens venen a ajudar a embossar galetes del rosal. Entre tots farem que sigui una bona campanya. Els lots de Nadal i el rosal al diari Ara. Els lots de Nadal de l'associació i les galetes, el rosal, es poden comprar també a través de la botiga online del diari Ara. Que aquesta col·laboració serveixi per a donar a conèixer els nostres productes i sensibilitzi a la gent de la importància de consumir productes amb valor social. Us recordem que podeu comprar els lots de Nadal a la nostra botiga online, botiga.aalba.cat. Per saber si la gent acostuma a fer lots de Nadal, hem sortit al carrer a copsar les opinions de la gent. Hola, som de l'associació ALBA del Servei de Prelaboral. Que li podríem fer alguna pregunta? Aquesta tenda és seva, no? Sí. Què fa lots de treball als seus treballadors? De moment no ho fem, però bueno, si en tingués més endavant, que és possible que sigui així, però clar, com que les coses estan difícils, doncs bueno, algo faríem. Bueno, últimament no gaire. Últimament, perquè tampoc no fa un temps que estic sense treballar i, bueno, fer vols dir, voleu dir fer o comprar? Si en compro, no acostumem a comprar. Acostuma a fer lots de Nadal? Sí, acostumo, sí. Els meus amics, sí. Sí que acostumo a fer-ho. Llavors ja feu lots vosaltres, no? Feu lots de Nadal, però ja els teniu, que ja sé que en teniu. Que ho fareu aquí al carrer Cervera, aquí al Palau? Al Palau. Doncs llavors ja vindrem. No, jo sóc una manada, a mi molt fan. Vostè fa lots de Nadal? Lots de Nadal? Sí. No. Bueno, ara mateix no. Ara mateix no me'n donen cap, estic parat. No... Bueno, però vull dir... Quan havia treballat, sí, m'havien donat algun que altre. Vale. Sí, acostumbro. Sí. Nova botiga Cervera, la botiga d'Almases. El proper dijous 15 de novembre s'obrirà al públic la botiga del Palau amb alguns canvis de distribució que ja descobrireu. Com sabeu, estarà oberta durant la campanya de Nadal i vendrà els lots i els productes de l'associació. Però la novetat d'aquest any és la nova botiga que s'obrirà a Cervera, als baixos de l'antiga casa d'Almases al carrer Major. Es farà una mínima inversió i la seva gestió anirà a càrrec de l'Espígol. La inauguració serà el 3 de desembre i de moment estarà oberta només per les festes de Nadal. L'associació ha fet 37 anys. Així va començar tot. L'associació ha fet 37 anys i aprofitant la secció mensual que realitzem a Ràdio Tàrrega es va realitzar una tertúlia amb diferents persones que han estat presents en els inicis i transició de l'entitat. La celebració de l'aniversari s'ha traslladat el dia 3 de desembre, coincidint amb el Dia Mundial de la Discapacitat. S'organitzarà una setmana d'activitats. Hem sortit al carrer per saber què saben els targarenys sobre la nostra entitat. Bueno, sé que lleva el rosal, que no coneixo gran cosa, jo no coneixo gran cosa. Vale, doncs moltes gràcies. Doncs mira, que fa una feina molt bona, sí que la conec tot el que feu aquí, el que era abans al museu, aquí al Palau, i la feina que fan allà, i em sembla molt bé, que es faci tot el que feu des de l'associació, que el que us ajudin, i em sembla molt bé. I què li sembla l'associació ALBA? Bé, molt xuli. Ha anat al Palau de la Floresta? Aquí? Sí. Sí. Ha pujat a dalt? No. Mai? No. Doncs està convidada.
Com vulgui, pot vindre'ns a veure'ns. Vale. I vostè coneix l'associació Alba? Sí, que sóc sòcia també. Sóc sòcia del taller de l'associació Alba. O sigui que ja ho conec, ja m'agrada molt. Bueno, la setmana passada vaig vindre, que hi eres, vam vindre a fer un tas de productes dels vostres lots i de vins de l'Olivera. I fa molts anys havia portat el cotxe a rentar. L'associació, fantàstic, està fent una molt bona feina per tota la gent que té alguna discapacitat i que necessiten un cop de mà. I creu que hi ha gent que pugui treballar a la llarga? Sí, que preparen gent ells per poder entrar en empreses i tant, com sí. Sí, per què no? Pues moltes gràcies i bon Nadal. Lavandería, la limpieza, la cocina, todo. Ocupación. Novetats del Rosal. El Rosal serà aquest cap de setmana a Olot. A la Fira Agroalimentària Orígens exposant els seus productes. Amb l'ajuda de Lutz, l'alemany en pràctiques de comunicació, hem realitzat aquest nou vídeo sobre quin és el procés d'elaboració de les nostres galetes. El cap de setmana 27 i 28 d'octubre de l'associació Alba va ser present a la primera Fira d'Economia Solidària a Barcelona. Una fira que tenia com a objectiu donar a conèixer experiències alternatives a la manera de fer de l'economia actual en diferents àmbits, gastronòmics, habitatges i bancaris, etc. Per tal que el Rosal ha servit per a fer contactes amb cooperatives interessades per vendre a les nostres galetes a un bon parador per a donar-les a conèixer. El 54.874, el número de la sort, i ja tenim la loteria de Nadal de l'associació. Si esteu interessats en vendre els números o en comprar-ne, us podeu posar en contacte amb la recepció de l'entitat. No us en quedeu sense. Això ha estat tot. Esperem que els hagi agradat. I fins a la propera setmana. Gràcies per la seva atenció.